Què passa, Camp Nowers? Com esteu? Estem aquí a dissabte fent el vídeo, fent els últims retocs. Avui no us el perdeu perquè hi ha coses molt novedoses. Fem un traveling per la part de maternitat, que es veu perfectament al mur, amb aquest nou pal llarg que m'he comprat, amb aquest palo selfie grandote. Després, també tenim les capses dels seients. Veiem que tenen unes quantes capses de cartró allà al final al Gol Nord i que ja estan algunes obertes, veurem alguns seients i també el segon pis de plaques alveolars que estan col·locant també per la part del Gol Nord. Així que no us perdeu el vídeo, que el d'avui ve carregadet de novetats. Així que segueu-vos i a gaudir. Vinga, fins vídeo. I ara sí, estem aquí al balcó, ja hem arribat, per fi, després d'aquesta setmana tan moguda per mi personalment a nivell laboral, i som-hi amb tota l'actualització, totes les novetats. Mireu, ara allà ja per començar tenim com estan pujant una d'aquestes plataformes tisora que utilitzen generalment per anar col·locant tots aquests panells d'encofrat que veieu, per exemple, a la part dreta de la imatge. Aquests panells, de fet, els està col·locant abans un altre operari per aquesta zona del pàrquing, que diria que estava per aquí. Aquí el tenim. Veieu com realitzen aquesta operació, van col·locant aquests suports, aquests puntals amb aquesta guia, i llavors quan ja ho tenen ben posat col·loquen la part groga i després els tablons aquests, els panells d'encofrat, que són bastant lleugers, bastant resistents, però bastant lleugers. I diria que la part groga amb l'altra es deia sota pont. No sé si només el panell groc, perquè ara que ho estan muntant per separat ho podem veure bé, però si no ens ho comenteu, ens ho deixeu posat a comentaris ben bé com es diu, però mireu aquí, per exemple, que tenen uns quants més panells ja preparats per anar fent créixer tota aquesta zona. Zona una mica controvertida de juntar, encara que en aquesta zona d'aquí, on ja la tenen formigonada, ja la van juntar fa bastant de temps, però òbviament per encaixar això correctament i que no et comenci a caure per aquella zona tot el formigó, no és feina fàcil. Així que avui moltes novetats, comencem repassant tota la zona del pàrquing. Per aquí sota tenim com estan col·locant tota la ferralla, com estan aquí els treballadors acabant de col·locar-la, i això pràcticament està ja enllestit, fins i tot veiem aquesta part amb el taulell de fusta, com està separant de l'altra, i de fet en tenen unes quantes separades. No sé si formigonaran primer la del mig o a veure quines posaran a donar-li canya. Aquí veiem com on acaba encara està una mica indeterminat, falta encara per posar-li una mica més de material, però ja està bastant avançada tota aquesta zona perquè estiguin delimitant tots aquests punts, és que en res els tindrem formigonant. Així que, a part d'aquesta zona d'aquí, també fem una repassada a com va aquesta part dels panells d'encofrat. Ja veiem com van mesurant forat per forat per anar encaixant perfectament. A la zona on encaixen fàcilment és, com diu la paraula, molt fàcil, però les zones on tenim pilars, on tenim altres components, sí que se'ns complica una mica més el tema i hem de posar-hi una mica més de compte. Ja veiem com van tots amb el seu arnès de seguretat. Així que per aquesta zona d'aquí ja porten molt bon ritme també, arribant pràcticament a la zona límit, i tota aquesta part d'aquí a dalt l'estan buidant per continuar fent el muret. Mireu aquest forat, Mireu tota aquesta zona, com hi hauran d'anar fotent el formigó. Primer la ferralla i després el formigó perquè no vingui cap a dins, encara que està tan maco que sembla que ja estigués fet des de fa temps. Així que jo mai veig treballar la pala bivalva, no sé si durant el dia està aquí donant-li canya, però jo com estic a la feina no em puc adonar quan fan aquest, però ara que es pot veure clarament i que maco que queda, encara que es nota que encara han de fer feina per tota aquesta zona d'aquí, retirant el material i continuant amb el mur guia perquè no ens caigui maternitat a dins de les obres. Aquí tenim la bomba de formigó, estan formigonant una part del pàrquing, aquí els tenim, aquí darrere. A veure si
podem enfocar bé tot això. Doncs aquí els tenim, fent aquest trosset. Ja en queden pocs per aquesta zona, ja pràcticament arribem a l'altra grua amb trams formigonats. Veiem com els panells d'encofrat acaben justament en aquella zona. I poqueta coseta més per aquesta zona, per la zona del pàrquing, per la part de la dreta. Hi ha molts dels altres pilars que encara no estaven encofrats, els tenim encofrats. Veiem que encara queden alguns de llargs que no ho estan, però per exemple el de darrere van encofrar l'altre dia. Així que cada cop tenim més avançat. Han fotut unes quantes marxes més a tot el tema d'acabar amb cofrats, d'acabar d'habilitar els accessos, tal com veiem en aquesta zona d'aquí. Aquesta zona d'aquí, ahir dijous, l'estaven formigonant i ja hi tenim muntada a sobre una d'aquestes grues petitones que es pleguen molt compactes i les van movent amb les supergrues d'aquí cap allà. Doncs aquesta zona d'aquí, on tenen també aquestes armadures que probablement fan al cantó de la masia ja enllestides per col·locar-les on toqui i continuar amb aquesta planta que veiem aquí plena de panells encofrat, que ja dia a dia pràcticament està més acabada. I mira, aquí, ojo, està revisant que aquesta junta entre les dues encofrades estigui correcta. Molt bé, Tot perfecte volem. No, estem segurs de que s'hi escarrassen de valent. I aquí tenim els ferrallers col·locant la ferralla en aquestes armadures que estan fent estructures rectangulars. No sabem si per la zona de sota no n'hi ha gaires pilars o sí que n'hi ha gaires pilars. A veure si després quan baixi a fer el traveling, no sé si avui podrem acostar-nos a aquella zona, perquè òbviament sempre n'hi ha bombes de formigó últimament i se'ns fa més difícil, tal com veieu per aquí, aquesta bomba de formigó que li està donant canya a tot el que és la zona d'aquest accés del gol sud, que està entre el lateral i el gol sud. Veiem que estan acabant de perfilar quatre coses, però tenim la bomba de formigó. Ai, la tenim justament aquí, que no estigui formigonant algun dels pilars que vagi cap a baix. A veure si després podem acostar-nos i li donem un cop d'ull per veure exactament què està fent. També a aquesta zona cada cop tenim més peces de formigó preformat. Veiem com estan... Uah, això és molt bona senyal, Estan col·locant aquests taulells perquè facin de tope i això vol dir que es ve formigonada. En principi hem de començar a construir tota la part de l'anell VIP per aquesta zona, per la zona del gol sud amb tribuna. O sigui, vindran a tocar-nos les pilotes i a tapar-nos la visió que tenim de dins del camp. Per això mateix aquesta zona li hem de donar bastanta canya, han acabat de col·locar ja tots els panells que necessitaven i ara veiem com estan posant topalls per probablement poder ja donar-li canya amb tot el formigó i deixar tota aquesta zona enllestida. Encara que, també és veritat, que la zona del gol nord la tenim bastant més avançada respecte a tot el que correspon a aquests mòduls de formigó preformat. Els tenim aquí dalt, han començat a fer aquest segon pis de mòduls de formigó preformat. Aquí els estem veient perquè probablement aquesta zona d'aquí sigui perquè els VIPs s'hi passegin. Aquí a dalt hi haurà les sales VIP, totes les butaques VIP i bueno, totes les movides VIP en general. I per aquí sota doncs anirem la gent pobra, que no tenim diners per estar aquí dalt. Així que aquella zona d'allà, com veiem, té molta més pinta d'estar més avançada, però, bueno, en principi hem de començar per aquí. I ja que estem aquí també, doncs hem de donar un cop d'ull a una de les novetats també que hem tingut aquests dies, les cadires. Podem distingir algunes capses d'aquestes fetes malbé ja, que veiem algunes de les que semblen ser cadires al descobert. Cadires de color vermell. I allà no sé si es veu alguna de color blau, però ja veiem com totes aquestes capses en principi que creiem que són cadires. Així que a veure si
Ens ho confirmen en un lapse curt de temps i veiem si les mouen a algun lloc i comencen a fer coses. Mira, aquí tenim altres obrers acabant de col·locar també aquesta zona, aquestes bigues entre mènsules que tenim per aquí. I aquí uns quants més, doncs, per tant, la xerrada de lo bé que els ha quedat la feina que han fet avui. També, ara que m'he fixat, hi han col·locat moltes més, o sigui, no sabem si són, què són això que han col·locat per aquí al mig? Són graons? Són... no sé. També, si ho sabeu, ho podeu deixar als comentaris. Aquí veiem totes aquestes peces que veiem anar col·locant tota la grada i que maca queda ja amb tot el tractament impermeable que li han repassat. També per aquesta zona no veiem ben bé què estan fent, però estan adelantant. A mi el que em preocupa, segurament estan avançant molt per aquesta zona i si comencen a fer cosetes les començaran a fer per aquí, però bueno, ja ens ho manegarem per veure o si no el que haurem d'esperar és que ho comencin a fer per una altra banda. Veiem com estan treballant també en la rehabilitació d'aquesta part de la grada, aquesta part de baix, que com recordem que la primera fila de tota la segona graderia serà VIP, només per tots els 360 graus, però per als laterals hi hauran dues més. És a dir, la primera i la segona en els laterals i en tribuna seran VIP de la segona graderia i només la primera fila de la segona graderia dels gols també serà VIP. Aprofitem per donar un cop d'ull dins del camp, veiem tota aquesta zona que encara queda per perfilar cosetes, però dia a dia ja està més avançat, continuen acumulant material per tota aquesta zona de l'interior, veiem la bomba també treballant. I ara sí, acabem fent el repàs de la grada per aquesta part, per la part de tribuna, com ja tenen llocs clarament que han passat aquest tractament superficial, com algunes boques d'accés encara queda per decidir si han de picar alguna més o fer algun tractament més superficial abans de passar-hi al tractament impermeable. Aquesta zona és on han de trencar tot el que està fet per anar col·locant per col·locar les càmeres de televisió i les càmeres que retransmetran els partits. Veiem també que han picat més. Aquí hi havia un petit forat i algú s'ha dedicat a picar-hi més per veure si tot anava bé. Així que després de veure aquest treballador com està fent les seves sentadilles diàries, pujant aquests sacs a la part de dalt de les grades, ara ja podem continuar repassant. Mira, aquí també tenim uns quants bastants a la zona de tribuna. Tenen com uns pots de pintura, igual estan repassant algunes cosetes. Veiem també que igual queda per posar formigó en algunes parts rehabilitades. El de la dreta del tot sembla que s'ha enfadat amb algú. I aquí a sota també podem veure com tenim aquestes bastides rehabilitant tota aquesta zona. Així que ja tenim ganes de veure acabada tot això, com acaben també per la part de tribuna, a veure si ho deixen igual, a veure si ho podem veure abans de que ens pugin la primera anella VIP per la zona del gol sud. I tota la part de les grades al voltant de les banquetes també estan donant bastanta canya, tal com veiem aquí. Aquest accés, al voltant d'aquest accés està bastant tocat, així que encara queda part per rehabilitar. I en principi el camió aquest porta seients. Ens ho han xivat, un xivatasso. El bo del Ferran Berniol ha vingut i m'ha dit: tu, aquest camió porta seients, filma'l. I aquí el tenim. I després de repassar tot això, tota l'estructura metàl·lica també al voltant, totes les encavallades ja les tenim enllestides. Per la part de tribuna ja han col·locat les últimes. Aquests dies l'últim vídeo que vaig fer dimecres, com vaig poder arribant de la feina, veiem que encara quedaven uns foradets per aquí. També sabem que han col·locat i vam veure que han començat a col·locar tota la part del mirador del primer anell VIP. O sigui, han col·locat algunes
de les escaires per aquella zona. O sigui, després, quan anem a donar la volta, pararem a veure-les. I per aquella zona d'allà, poqueta coseta més, veiem els treballadors, torna a haver-hi un fotimer de material per tot arreu i treballadors donant-li canya dia rere dia, portant aquesta ferralla, col·locant-la on toca. Així que estan fent un esforç titànic que espero que els hi agraeixin i el gaudim tots durant bastants, molts i moltíssims anys per celebrar i gaudir de títols, de partidazos i de tot tipus. Així que diria que no em deixo res. Crec que ja ho hem repassat tot, ens hem estat una bona estona i ara sí, baixarem a baix. Vinga, va, som-hi, cap a la cantonada! Continuem amb el resum. Mirem com tota aquesta zona ja la tenen preparada. Encara falten per encofrar aquests pilars, però veiem com aquella zona, per exemple, amb aquell pilar que encara queda que li col·loquin l'armadura, sí que tenen els panells d'encofrat preparats per formigonar tota aquella zona i que el formigó no vingui cap aquí, fer aquesta doble altura que segurament és el que pretenen amb aquesta execució. Així que els tenim per aquí, acabant la jornada, ara mateix són les 7:15. Veiem com van repassant per tota la zona de la ferralla, que tot estigui tal com toca i com comentàvem, per aquesta zona d'aquí sí que es veu que encara queda bastant de forat, encara queda perquè hi col·loquin material. Però mireu aquí, aquesta part on estava la baixadeta ja li han fotut una bona mossegada i aquí tenim una mica més de material i aquest mur guia, per exemple, que separa la part de la travessera de les Corts i l'han d'anar replicant per tot el mur de maternitat. Ara després, quan ens acostem cap a aquella zona, farem un traveling i intentarem veure exactament com estan fent el mur o com ho tenen fet de moment. A aquesta hora no sé si estaran treballant gaire. Anem a fer un zoom per aquesta zona on tenen els pilars ja encofrats, aquesta zona, el pis menys 1, on cada cop ja ho tenen més solucionat, ja tenen els panells encofrat pràcticament tots enllestits, tal com vèiem abans des del balcó. Cada cop més a prop d'aquesta part limítrofa. Llavors, a poc i a part, haurem de foradar una mica més, probablement per allargar aquesta part d'aquí, allargar aquesta part del pàrquing i després encara construir-hi sobre. Així que anirem veient com va avançant sobretot aquesta zona. I què més dir-vos? Què més podem observar des d'aquí? Ara mateix ja és bastant més fosc, tenim tota l'estructura i ara, mira, encara podem observar alguns treballadors per la zona de dalt on tenim aquests panells encofrats que estan col·locant aquests tablons als laterals que, tal com hem comentat abans, això potser significa que ja queda menys perquè comencin a formigonar tota aquella zona. Ja tenim ganes de veure com formigonen en les alçades per aquesta zona d'aquí, ja que a l'altra banda ja van formigonar, a una part del córner del Gol Nord, però per aquí encara no hem vist que formigonin mai. Anem a veure què podem veure des del primer accés que tenen tancat. Veiem com tota aquesta zona d'aquí, la part que hem fet d'entrada, i ara mateix com tenen aquesta bomba de formigó per aquesta zona. Aquest seria el primer accés, a veure si podem fer un traveling a partir d'aquí i anar veient més cosetes. Bueno, anem a aprofitar-nos d'aquest pal llarg que tenim i veure com estan fent aquest mur guia. Aquí el veiem, aquí baix, com estan realitzant aquest forat, no sé si es veurà gaire bé, i com estan enllestint tota aquesta zona, tal com comentàvem, que dia rere dia van fent més forats. Hòstia, quasi em dono contra l'arbre. I aprofitant aquesta lluminositat, anem veient aquesta zona del lateral.
No veig gaire bé què tenim al mòbil. Però espero que es vagi veient tota la zona aquesta on estan fent el mur, on van foradant i on va passant la cullera bivalva de tant en tant. Així que ara sí que accelerem una mica la marxa. Anirem parant a llocs i anirem donant un cop d'ull a tota aquesta zona del lateral, aprofitant-nos d'aquest pal llarg que m'he agafat per poder fer aquestes passades, ja que per aquestes zones, tal com comentava, mai tenim imatges des d'aquests punts de vista. Ara mateix no sé el que estem veient. Espero que valgui la pena. A veure si veiem una mica més també d'aquesta zona, a veure on comença i on acaba aquest mur guia. Ara ja arribem aquí, ja l'hem saltat a l'altra banda. Ara sí que donem un cop d'ull per aquí a veure què veiem. L'he deixat amb una mica més de zoom aquest cop. Ara, si no m'equivoco, estarem veient tota la zona que han estat formigonant durant ara la tarda del divendres, on hem de continuar col·locant-li material per tota aquesta zona. I veiem allà on tenim més enredarida tota aquella àrea que tenim al córner. Però bé, ara anirem caminant a poc cap allà, donant un cop d'ull per on acabem de passar també, i fent equilibris perquè no ens caigui el mòbil a terra. Però és una passada. Ja tenim ganes també d'arribar a la part de les trinxeres, a la part de Gold Nord, a veure com tenen resolta tota aquella zona d'allà, la zona que tenim menys avançada. Però és una barbaritat, sobretot també per la part de la visera, com porten avançada tota aquesta zona. I ja tenim ganes també que es posin les piles tots els de la part del córner de Gold Nord. Està la grua, supergrua 4, que és la que tenim aquí a la base. Així que ja tenim ganetes de que es fotin les piles. I ara, després de menjar-nos la palmera, estem arribant a un dels punts de gravació que utilitzàvem pràcticament sempre. Mireu que maco es veu a aquesta hora del dia. Però quina llàstima que ens falta un pèl de llum. Però jo diria que es veu prou bé encara. Així que ara sí que després de fer aquesta repassadeta, des de veure tota aquesta zona formigonada, anem tirant cap al Gold Nord, a veure amb què ens sorprèn avui tota aquella part. Mentre anem caminant cap al Gold Nord, us volia donar les gràcies per tots els que deixeu missatges, els que doneu m'agrada i compartiu el vídeo. Realment m'està fent molta il·lusió estar encarant tot aquest projecte i veure que tens darrere una gent, una comunitat que t'ho agraeix i t'ho valora. Moltes gràcies per tots els comentaris positius i per tots els comentaris crítics que ajuden a avançar i a millorar tot el contingut que podeu veure al canal, i els que us dediquen a insultar, que continuïn insultant. Aquí estarem. Avui parem per la zona de la masia, on tenen tota aquesta ferralla i on encara tenim alguns muntant armadures just aquí davant. Així que la jornada per alguns encara no ha acabat. Aquí tenim muntant aquestes armadures que molts cops les veiem repartides per tot l'estadi, igual que per aquella zona darrere de la planta.
també acostumen a estar-ne fent allà. Anem cap allà a veure si també hi trobem gent. Com veiem avui per aquí ja no queda ni el tato. Ja està buit, és normal, és tard. Però veiem com tenen totes aquestes zones habilitades per anar fent aquestes armadures que acabem de comentar. I ara sí, som-hi! I ara sí, hem arribat a les trinxeres d'aquest lloc que ens agrada tant, perquè cada dia veiem més cosetes, més gent passar també. Per sort que ens hem comprat un micro i no cal que estiguem cridant com uns becerros per tot arreu, així que podem estar més d'incògnits. Aquí els tenim treballant en una plataforma elevadora, ja la tenen muntada sobre aquesta zona que van formigonar. No podem veure exactament si estan fent alguna cosa en concret. Ah, vale, tema d'una armadura, diria. Que la tenen aquí, estan movent. D'acord, doncs aquesta zona, bueno, va bastant a tope. Aquí veiem tota aquesta zona com la tenen formigonada. Amb tota la ferralla, ja la tenen, diria que ajustada contra la paret i pràcticament aquí, per exemple, veiem aquests panells d'encofrat, com delimiten aquesta zona, com han col·locat aquesta fusta. Així que hauran d'acabar de col·locar la ferralla per tota aquesta zona d'aquí, per aquesta zona que queda més a prop de la carretera, per poder començar a formigonar tot això. Veiem com està d'avançat. Aquí dintre veiem el que semblen unes escales d'accés a l'interior d'aquesta anella. Així que ja veurem si que per aquesta part també és un dels accessos que sempre estaran oberts al públic i és un dels punts per on es podrà accedir a l'anella interior. I continuem. Mira, veieu, per exemple, per la part superior, ara tenim un panell aquí volant de l'hòstia, però el que volia comentar és aquesta sarjanada que portem aquí, o tots aquests topes que han col·locat amb aquests panells, que és la zona que tenen formigonada. És exactament el que estan realitzant ara per la zona del Gol Sud. Així que hem de donar-li una mica de canya i allà tenim un que està revisant. No sabem si estan formigonant o no aquest pilar per dins, suposem que sí. Però estan revisant ja que el tema dels pilars volen tenir-los acabats, tal com hem vist abans, a principis de novembre. I per aquí, per la zona que van més enredarits, aquesta zona tenen també molt material acumulat. No poden de col·locar panells d'encofrat per aquestes parts. I aquí ja veiem també aquestes grues que estan treballant a aquesta zona que encara està plena de terra, que no han col·locat ni el formigó de neteja. Aquest formigó que col·loquen per després començar a col·locar ferralla des del terra. I el muret de contenció cada dia el veiem més maco, cada dia més enllestit, i això vol dir que a poc van retirant tota la terra d'aquesta zona i ja tenim ganes que acabin de rebaixar-la fins a baix, ja que aquest moviment, o sigui, aquí hi haurà molt més moviment i si tenim acabada aquesta zona d'aquí, ja veiem que aquesta zona ja pràcticament dintre d'uns mesos estarà enllestida, potser per la zona de l'esquerra encara tindrem més moviment. Així que, molt il·lusionats! Ara sí paro de dir els així que ja em resulto pesat fins i tot jo. Som-hi! Continuem el caminito. D'acord, aquí estem al Gol Nord, veiem tota l'estructura metàl·lica, com han col·locat el primer escaire justament a la punta del Gol Nord i com continuem veient tota l'estructura, com comencen a obrir-se els llums. Avui començarem caminant des d'aquí, ja que hem vist aquests camions de formigó per aquesta zona col·locats. Així que avui sí que començarem caminant des d'aquí. Mireu l'estructura que xula. A aquesta hora de la nit, com es veu ja caminant per l'interior els treballadors. L'únic xulo d'arribar a aquestes hores és que les llums estan obertes, però bueno, això ja serà una tònica
d'aquí pocs dies, ja que quan canviï l'hora ja serà algo que serà més còmode del normal. Així que avui començarem el traveling des d'aquesta zona d'aquí. Anirem mirant com tenen tota la part interior, ja que tampoc és una zona que estigui gaire explotada. Aquí tenim la grua sí que la podem passar ràpid. I allà tenim aquests escaires que ja han començat a col·locar per la part de tribuna. Com comentàvem, ja totes les bastides estan col·locades. Així que tota aquesta zona, bueno, no s'acostuma a veure des d'aquí. Així que ara sí que continuarem caminant. Aquí ens saluden. Què passa? Continuem caminant, però no es podrà veure res, probablement, des d'aquella zona. Però és xulo, cada cop tenen més material, ja tenim ganes que comencin a col·locar aquestes bigues entre els escaires i a veure si treuen ja aquestes xarxes i ens deixen veure més operacions interiors. Que des d'aquí no podem veure res. Però bueno, va, ara sí que anem a caminar una mica més a ritme. Tota aquesta zona d'aquí. I quina llàstima, que... Bueno, és una sort i una desgràcia pillar-ho amb aquesta llum, però la feina és el que té. Hem de respondre, que això és el hobby. I ja com tenen d'enllestida tota aquesta zona, És una barbaritat, en qüestió de 2 setmanes veiem com per tot aquest recorregut on tenien els panells d'encofrat anaven col·locant ferralla, on veiem 30, 40, 50 persones a la vegada a les 5:30 de la tarda, anar col·locant material, i ara el tenim així. Ja pràcticament enllestit, tota la part d'alçada de carrer enllestida, i a falta de 4 cosetes està quedant ideal. Així que vinga, ara sí que hem de córrer, perquè el semàfor ens ha posat del color del qual ens podem passar. I fem el traveling aquest tan maco, tant que ens agrada. A qui no li agrada la paraula traveling, que es foti, perquè a mi sí que m'agrada. I ja només falta que es queixin per utilitzar un anglicisme, ja és l'hòstia. Doncs vinga, va, ara sí. I aquí estem començant el traveling per la zona del Golf Sud, dissabte pel matí. Ja veiem que hi ha menys moviment, però sí que hem vist alguns treballadors encara per aquí, sobretot anant per sobre de l'anella, anant revisant el tema de certs panells encofrats que estan col·locant al voltant dels pilars. Al ser tant de dia no acostuma a gravar amb tanta llum. Podem veure la part inferior d'aquests panells de formigó preformat, d'acord? Que hauran de formigonar, és el que comentàvem, que tard o d'hora els hi hauran de començar a tirar formigó per sobre, que és el que ja han fet per la part del Golf Nord. Anem el dissabte a la zona del Golf Sud, on veiem també tots aquells serjants, totes aquelles valles, per on els hi han col·locat tots aquells topes per poder-lo formigonar. Així, aquí tenim també aquests panells d'encofrat que van avançant dia a dia, i anem a fer una petita repassadeta del que podem veure per aquí. I ara sí que començarem ja a caminar. Aquí tenim la baixada. Aquesta és la que estan formigonant. Avui no tenim la gent de les grues, però aquí
quedarà poquet ja perquè li comencin a tirar el formigó. Veiem com tenen tota aquesta zona apuntalada i això d'aquí a la dreta, aquesta part la van formigonar fa res. Fa res van formigonar i ahir ja hi tenien una grua muntada aquí sobre. Així que anem repassant. Anem donant la volta. I anem fent el traveling. Aquesta zona ja pràcticament, en qüestió d'una setmana, ja la veurem totalment coberta. Ja tindran coberts tota aquesta zona amb panells d'encofrat a la que acabin aquests pilars d'aquí. Ja probablement encofrin tota aquesta zona. I ara podem veure també tota aquesta part que van avançant, aquests panells els altres dies no hi eren. Veiem com els han anat col·locant i ja tenim tota part més coberta. Si ens en recordem, pràcticament a l'altra banda d'aquests panells tenim les parets que van cobrir ja també, que van començar a col·locar-los blocs com si fossin maons, però blocs també de formigó, ja preformats per cobrir aquestes parets que no són mestres. I ja pràcticament tota aquesta zona d'aquí tenim algun pilar que altre. I ara ja estem arribant per la zona de la porta, la zona de l'accés. Aquell accés on no ens deixen gravar mai perquè sempre deien que hi ha camions entrant i sortint. Avui podem donar una ullada. I a veure què més veiem. També després passarem per tribuna, però probablement posaré abans el vídeo de tribuna. I avui vaig amb presses, que s'ha d'anar al concurs de castells. Hi ha un cap de setmana mogudet a nivell de castells. Estem sentint sorolls per la part de dalt. Ja he vist abans uns quants treballadors per aquella zona. I aquí ens anem acostant. A aquesta estructura. Estan fent per aquí, per la zona d'accés de camions, com ara acabem d'arribar. Mira, ahí tenim un dels treballadors que comentàvem. Però sí, avui encara hi ha ritme per aquesta zona. Podem veure aquests accessos, aquests pilars enormes cilíndrics que han anat destapant aquests dies, com abans comentàvem des del balcó, que hi havia alguns que encara no havien, que portaven molt temps encofrat. Mira, allà encara hi tenim un d'aquests, allà al fons i al mig de la imatge. Però tota la resta ja veiem que han anat desencofrant, ja els tenim totalment pràcticament alliberats i com aquests pisos de panells d'encofrats es van avançant. Així que vista aquesta part, ara sí que podem anar una mica més a la dreta i veiem quina alçada, veiem l'escala amb el treballador, quina alçada té tot aquest muro. Bueno, així que mira, dissabte podem verificar que hi ha gent per dins. I acaben d'enllestir 4 coses, ja que quasi totes les operacions que hem de fer, hi ha moltes internes que realment el que es necessita és anar fent les instal·lacions.
Així que ara sí, arribats fins aquí. Anem acabant el vídeo. I ara sí, Campnowers, fins aquí el vídeo d'avui. Moltes gràcies, com sempre, per quedar-vos tota l'estoneta. Deixeu-me un comentari què us ha semblat el vídeo. Doneu-hi un like, però si us quedeu fins aquí ja suposo que us ha agradat. No estareu fins aquí per anar criticant, i si no, cap problema, eh? Deixeu tots els comentaris dins del vídeo. Ara sí, i sense més miraments, fins al pròxim dia, fins al pròxim vídeo, que el pujarem el més aviat possible, com sempre. Vinga, força Barça!